Les xarxes socials ja formen part de la nostra vida. Són part de la nostra rutina. Estan a tot arreu. Han adquirit massa rellevància? Tenen massa influència? Tenim dependència? Capçalera i comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Les xarxes socials estan en el mòbil, estan en l'ordinador, estan a tot arreu. Moltes persones les usen cada dia. Altres persones les usen poc. Altres persones no les utilitzen. Les opinions són molt diferents, però està clar que el seu protagonisme és molt elevat. Les xarxes socials tenen moltes funcions. Permeten parlar amb amistats. Permeten compartir fotos. Permeten veure vídeos. I permeten seguir notícies. Permeten descobrir idees noves. Són ràpides, fàcils i molt accessibles. Per això són tan populars. Dit d'una altra manera, permeten veure què fa la nostra gent coneguda. Permeten veure el que fa o diu gent desconeguda que de sobte és important per a nosaltres. Permeten mostrar el que fem en la nostra vida. Permeten que mostrem el que volem que vegin de nosaltres. Permeten edulcorar les nostres vides. Permeten modificar la nostra realitat. Permeten que somiem amb el que no som. Permeten que somiem amb el que volem ser. Moltes persones diuen que les xarxes socials són positives. Diuen que ajuden a mantenir el contacte. Diuen que ajuden a conèixer gent nova. Diuen que ajuden a aprendre coses. També hi ha vídeos educatius, receptes i consells. Hi ha històries interessants. Les xarxes socials poden ser una finestra al món. Poden ser un espai creatiu. Poden ser una ferramenta útil. Però altres persones veuen un costat negatiu. Diuen que les xarxes socials creen pressió. Diuen que creen comparació constant. Diuen que mostren vides perfectes que no són reals. Moltes persones senten ansietat, senten estrès, senten que necessiten publicar, senten que necessiten rebre m'agrada. La ment es cansa i l'autoestima canvia. La relació amb un mateix pot canviar. El temps també és un factor important. Moltes persones passen hores en xarxes socials. Miren vídeos, fotos i comentaris. El temps passa molt ràpid. A vegades no es nota. A vegades una persona vol mirar 5 minuts i acaba mirant una hora. El mòbil atrapa l'atenció. La concentració baixa i el dia es fa més curt. Especialment preocupant és l'addicció que generen i la pèrdua d'atenció sostinguda que patim. Un altre tema important és l'edat. Moltes persones es pregunten a quina edat és adequada per a començar amb les xarxes socials. Algunes persones diuen que és millor esperar. Diuen que un xiquet necessita temps sense pantalles, necessita jocs reals, relacions socials i interacció.
Diuen que les xarxes socials poden ser massa intenses per a una ment jove. Poden ser perilloses per diferents motius. Poden alterar l'autoconcepte d'un adolescent. Poden influir en la seva maduració. Poden alterar l'escala de valors de persones en creixement. Afecten enormement a l'atenció i a la concentració en una etapa escolar importantíssima. I el més greu, poden ser causants d'assetjament per part d'uns altres en l'anonimat. Altres persones diuen que les xarxes socials formen part d'un món actual. Diuen que és millor aprendre prompte. Diuen que un xiquet pot usar xarxes socials amb supervisió. Diuen que pot aprendre a comunicar-se. Pot aprendre a protegir la seva privacitat. Pot aprendre a utilitzar la tecnologia de manera responsable. L'edat ideal depèn de cada família. Depèn del caràcter del xiquet o la xiqueta i la maduresa del o la menor. Però també depèn de l'entorn. Alguns governs han implementat legislació al respecte. Uns altres diuen que també ho faran. Potser és un problema de totes i tots. També hi ha persones que prefereixen una solució intermèdia. Diuen que un menor pot utilitzar xarxes socials però amb límits, amb temps controlat i amb contingut adequat, amb explicacions clares i amb acompanyament. No és un ús lliure, no és un ús sense control. És un ús guiat i conscient. Però és tot això possible? La privacitat és un altre tema important. Moltes persones comparteixen molta informació. Comparteixen fotos, comparteixen ubicació, opinions, a vegades sense pensar, de vegades sense revisar. La informació queda en internet. Queda durant molt de temps. Algunes persones se senten còmodes. Altres persones se senten insegures. La privacitat és un tema delicat. Cada persona decideix el seu nivell d'exposició. Les xarxes socials també canvien la manera de comunicar-nos. Abans parlàvem més per telèfon. Ara enviem missatges. Abans escrivíem correus llargs. Ara escrivim frases curtes. Abans compartíem fotos en àlbums. Ara compartim fotos cada dia. La comunicació és més ràpida, és més visual, és més immediata, però també pot ser més superficial. I ara, pensa tu, creus que les xarxes socials són positives o negatives? T'ajuden o et distrauen? A quina edat creus que una persona hauria de començar a utilitzar-les? Amb límits o sense límits? Amb supervisió o sense supervisió? Pots dir les teues idees en veu alta o escriure-les en un quadern. Pensar en la teua relació amb la tecnologia també és una manera de conèixer-te millor i una manera de practicar valencià. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.